En el cas d'autonomia, també hi ha un acord de col·laboració pel qual l'Ajuntament té 2 pisos pont que en aquest moment gestiona el Consorci de Serveis Socials, que per això participa també de la taula. També hem treballat altres aspectes, per exemple, el procés d'acollida. Quan es detecta una dona i en aquest moment potser encara és massa precipitat per fer un ingrés a SICAR sense haver parlat amb ella amb més profunditat, assegurar també que no sigui una controladora, que no sigui algú que pugui donar informació del lloc on es troba el recurs d'acollida a la xarxa, etc. Hem d'anar molt en compte amb elements d'aquests. Llavors també tenim un protocol i a vegades no estem disponibles als equips perquè no som un servei de 24 hores, per tant, quan hi ha una situació d'aquestes, el TUES, el Centre d'Urgències i Emergències Socials de Barcelona, dona allotjament aquella nit o fins al següent dia laborable i contacta amb nosaltres després per poder portar a terme la intervenció. És fonamental el paper dels cossos policials. Hem treballat molt en guàrdia urbana, per ser de la mateixa casa, diguem, amb totes les dificultats que a vegades hi pugui haver de cara a fora, pels papers diferents o pels encàrrecs diferents que tenim, però també tots els punts en comú que ens han permès primer donar una seguretat a les nostres educadores per situacions puntuals de violència, compartir informació, iniciar alguna investigació, treballar per l'atenció a les víctimes i en aquest cas el que tenim és elaborat un protocol d'atenció a les víctimes que internament ja l'estem començant a fer servir però que encara no està formalitzat, pel qual hi ha un compromís de les dues àrees en el sentit que quan la Guàrdia Urbana participi en operatius policials de suport als altres cossos en què tingui a veure aquest tema, ens cridaran per parlar nosaltres, l'equip d'educadores, amb les dones que s'hi hagi que hagin estat detingudes perquè de fet les porten pel tema d'estrangeria, en comissaria, etc. I que se'ls pugui explicar des d'una àrea psicoeducativa el que és un recurs d'acollida i el que els podem oferir, que no sigui un cos policial que li diria i vols denunciar, que és molt diferent el tipus d'intervenció. Hem treballat molt bé també amb Mossos d'Esquadra. Mossos d'Esquadra té una unitat de tràfic d'éssers humans que ha portat a terme investigacions en què ha desmantellat alguna xarxa i hem treballat conjuntament amb els grups d'atenció a la víctima i amb les comissaries de cada territori. El Joan apuntava la llei i ha fet diverses referències a la llei 5/2008 del Parlament de Catalunya, del dret de les dones a erradicar la violència masclista, i a nosaltres aquesta llei ens ha anat molt bé perquè ens ha permès obrir més portes. Llavors, en aquest cas, com a pla, el que hem fet és dir, veure, senyores i senyors, no és un tema només del pla hàbits, és un tema del qual tots som corresponsables, anem a veure com ho resolem. En aquest sentit, la possibilitat de portar aquest tema al circuit Barcelona contra la violència vers les dones, que es coordina també des de la nostra direcció, i poder així compartir i plantejar els professionals que participen des de Mossos i Guàrdia Urbana fins a serveis socials, grans hospitals, etc., ha estat un primer pas per compartir la preocupació per aquest tema i buscar solucions. Penseu que a vegades ens han arribat algun cas de víctimes de trata per circumstàncies absolutament casuals, perquè entenem que és un tema que tot es comença a parlar i els professionals de la salut, no sé si n'hi ha aquí, no tenen o no tenim encara la informació suficient per poder identificar una víctima i poder actuar. I això és un tema molt important perquè moltes d'aquestes dones no arribaran als centres de serveis socials, però sí que passaran en algun moment per algun servei d'urgències, de ginecologia o de metge de família, etc. Per tant, donar elements a aquests professionals per poder intervenir és essencial. També hem pogut treballar la llei esmentada preveu que hi hagi contingents en el cas dels pisos de protecció oficial per a les dones víctimes de violència que necessiten un pis per les conseqüències d'aquesta violència. Com a plans, com que el reglament de la llei encara no està desenvolupat, l'Ajuntament sí que hi ha el compromís amb aquest tema i ha treballat pel tema dels barems, de com s'acredita, de com puntua tot aquest tema, i la intenció és que aquest any sigui vigent. Com a pla d'hàbits hem pogut estar en la comissió de treball que ha elaborat tot això i per tant hem pogut aportar les dades que facin real que les víctimes de trata tinguin accés a això, perquè si es pensen puntuacions, doncs les edats, els perfils són diferents que els de les dones víctimes d'una violència de parella i per tant haver pogut estar en aquesta comissió de treball també ha estat un pas endavant.
Ja acabo. I una mica com a reptes de futur n'hi ha molts, però alguns que intentava plantejar és el fet de corresponsabilitzar tots els agents des de totes les administracions, perquè tenim responsabilitats diferents i hem de poder-hi fer front, i hem de poder-hi fer front junts, a més a més. En l'àmbit de la salut, de serveis socials, policials, de justícia, perquè us deia, hi ha molta feina a fer i ha d'anar molt coordinada. En l'atenció jurídica a les víctimes, el Joan ens ha fet una gran exposició, però a l'hora de la veritat és que ens trobem que falten professionals prou sensibilitzats i experts en aquest tema, i quan tenim una dona que necessita ajuda, en l'àmbit jurídic potser ens queda encara a dia d'avui una mica coix. Tenim recursos d'atenció psicològica, d'atenció social, etc., però aquest àmbit encara ens queda una mica coix. Els totals equips d'eines d'espais de reflexió i de formació. Bé, i per últim, fer esment que com a Ajuntament participem de la xarxa catalana sobre la tracta des de la seva creació, des de la primera reunió que es va portar a terme el 2008. Entenem que el fet que se'ns convidés des del primer moment va tenir directament a veure amb el fet de tenir un servei que surt al carrer, les entitats que ho van potser liderar compartien espais de treball amb nosaltres en aquest sentit, i és quan dir-vos que n'estem molt contentes, que és una cosa que valorem molt, i que sense aquest esforç comú no pensem que podem arribar enlloc. Participem en el grup de treball d'identificació, derivació i assistència a les víctimes, i aquest espai ha suposat un element de reflexió important també, perquè sabeu que tots els equips en el dia a dia ens dediquem molt a l'atenció, però al parar-nos a pensar com treballem, què hem vist, analitzar una mica el que ens serveix a escriure, això costa molt. I el fet de participar en aquest grup de treball està permetent que pensem en tot això. Això i també el fet de participar o de col·laborar en una recerca que es fa des de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Pedagogia, que jo crec que és de les primeres recerques que es fan des d'aquest àmbit social entorn al tema de la prostitució, la treball sexual, l'explotació, i que també és un espai on s'està sistematitzant molta de la feina que fem habitualment, però que no ens parem a pensar i a valorar, i s'està fent un esforç per sistematitzar. I ho deixo aquí i preguntes les que vulgueu. Gràcies.